El passat dimecres, al Museu de Tortosa va tindre lloc el Club de Lectura de la Biblioteca Marcelí Domingo, de forma excepcional, ja que va comptar amb la participació de l'autora Alicia Jiménez, amb el llibre Donde Nadie Te Encuentre, guanyador del Premi Nadal 2011. Una novel·la mig històrica, mig psicològica, d'un personatge real que va existir, la pastora coneguda, un maquis que deien pseudo-hermafrodita. Jo quan estava estudiant aquí a Tortosa pues ja senties la pastora, si et portes malament vindrà la pastora i se t'endurà. En aquest club de lectura també va participar l'historiador Roc Salvador, on va destacar la importància de la novel·la, ja que tracta d'un fet duríssim de la nostra història i del qual va tindre una repercussió a les Terres de l'Ebre molt important. L'època dels maquis, l'època de la guerrilla antifranquista, històricament ha rebut un tractament que podríem dir escàs. Un efecte molt negatiu per a la gent del camp, perquè la gent del camp, en els nostres camps, les masades estaven habitades, se van trobar al mig de la línia de la lluita entre els guerrillers i la Guàrdia Civil. Aquell mode de vida tradicional que venia des de feia segles acabés desapareixent. Així doncs, des de la Regidoria de Cultura s'ha volgut destacar aquest apropament entre la biblioteca i el museu, així com qualsevol altre tipus d'equipaments culturals de la ciutat.